Tres. Hola, sóc el Pau i avui li faré un truc de màgia a la Montse. Molt bé, perfecte. Ara barrejarem perquè el truc de màgia, o sigui, tingui més part, que sigui més difícil que li encerti la carta, perquè consisteix en que jo li encertaré la carta a la Montse. Ja ho veurem, això. Ara ja hem barrejat i la Montse té que tallar cap a ella. Llavors agafa la primera carta. Sí? Què faig ara? Agafa la primera carta i ensenya-la a la càmera. Vale, ara guarda-la per tu i jo adivinaré quina carta tens. I tu no la tens d'ensenyar a la càmera, la teva? Si voleu. Vale. Ella té un 3 d'espases. Sí, senyor. Ostres! Carai! Com és possible, Bitxo. això? Com ho has endevinat? Ho has fet moltes vegades, això, ja. Màgia. Màgia, Molt bé. Un aplausi per aquest Marc. noi. Adéu. Això t'ho ensenyen a la classe.